d'aquest gran dia. Hem tornat a fer un clam històric a favor de la nostra llengua. Però dir a tothom que hem fregat els 50.000 manifestants. Moltíssimes gràcies a tots per fer-ho possible. La força que ens donau i amb la qual ens ha congregat ens omple de raons, primer de tot, per exigir al president Bauzá, que avui ens ha tancat les portes, que ens rebi en pocs dies per lliurar-li tant el manifest que ara llegirem com per transmetre la potència de la vostra veu. Ha ignorat més de 12.000 al·legacions a la proposta de modificació de la llei de funció pública, però no podrà ignorar aquesta històrica resposta a les seves escomeses contra la nostra llengua. I després, perquè també en prenguin bona nota els diputats i diputades del nostre Parlament, que ben aviat hauran de votar la llei de la ignomínia, la que exclou la nostra llengua, la catalana, de la nostra administració. Sobre la consciència d'aquestes diputades i d'aquests diputats recau la voluntat responsable de servir les Illes Balears, la seva llengua i la seva cultura, o, contràriament, si volen permetre que els nostres drets lingüístics com a catalanoparlants siguin ignorats i ens converteixin en ciutadans de segona. Penseu també que aquesta multitudinària manifestació no és el final de res, sinó el començament d'una nova actitud en la defensa de la llengua catalana que és la nostra. A partir d'ara hem de ser molt més rigorosos i ferms a l'hora de plantar-nos davant de qualsevol greuge o negligència cap a la nostra part. El setge al català als mitjans de comunicació i a l'administració ha començat i es prepara la persecució al català a l'escola. És hora, per tant, dels coratjosos, dels que en termes de llengua, cultura i país mai no donen el braç a tòrcer. I en aquesta empresa hi hem de dedicar tots els esforços i tot el coratge. Arribats aquí, no podem oblidar de cap manera Jaume Bonet, que fa 25 dies està en vaga de fam per defensar la nostra noble causa. No cal dir que tots som en Jaume i que assumim el seu patiment, que assumim plenament la seva determinació de no claudicar mai i que som capaços de donar-ho tot per Mallorca, per la resta de les illes i pels altres territoris de parla catalana. Mai no podrem retornar-te, Jaume, el que estàs oferint per nosaltres. I per això som nosaltres els que compartim amb tu l'estima infinita per la nostra terra i per la nostra gent, els que et demanem que no posis en risc la teva vida, que en necessitam. Per seguir exigint amb la determinació dels indomables la dignitat que ens volen segrestar. A continuació, en Simó Andreu i na Maria del Mar Bonet llegiran el manifest per segon pic d'aquesta diada. Moltes gràcies a tots. Manifest sí a la nostra llengua. L'arribada de José Ramón Bauzá a la presidència del govern
provocat la major retallada de drets lingüístics dels ciutadans de les Illes Balears des del final de la dictadura franquista. Avui ens hem manifestat per denunciar que aquesta política del govern de Bauzá és contrària a la legalitat vigent, al procés de recuperació de la nostra llengua i al sentit comú. Perjudica la ciutadania de les Illes Balears perquè retalla els seus drets civils i perquè crea un ambient de crispació que dificulta encara més la lluita contra la crisi econòmica. Romp el consens polític i social que ha estat el marc de convivència dels darrers 30 anys. Posa en perill la cohesió social i va encaminada a crear conflictes on fins ara no n'hi havia hagut. Lamina el dret dels mallorquins, menorquins, eivissans i formenterers a expressar-se sempre que vulguin en la seva llengua pròpia. Elimina el dret dels no catalanoparlants a aprendre la llengua pròpia de les Balears. Acaba amb el dret a la lliure elecció de llengua als mitjans de comunicació, amb el tancament de Televisió de Mallorca i Ona Mallorca, i l'eliminació de l'opció de triar català a les pel·lícules d'IV3. Arretona el català a l'administració pública i vol acabar amb el model de cohesió social i d'accés a la nostra llengua que funciona avui a les escoles i instituts de les Illes Balears. Avui som aquí per exigir al govern Bauzá que retorni el consens en matèria de llengua, que compleixi amb la seva obligació estatutària de treballar en favor de la plena normalització de la llengua catalana a tots els àmbits socials, que no provoqui més crispació ni més conflictes, que retorni el sentit comú, si és que l'ha tingut qualque dia. De la llei de funció pública, que lesiona greument els drets civils dels mallorquins, menorquins, eivissans i formenterers, que compleixi amb la seva obligació legal de promoure mitjans de comunicació en la nostra llengua i promogui l'ensenyament en català per tal de garantir un futur de convivència en pau. També som aquí. I també som aquí per expressar la nostra solidaritat amb en Jaume Bonet, que du 25 dies en vaga de fam. La lluita
a tota la ciutadania de les Illes Balears perquè continuem exercint els nostres drets lingüístics sense por ni complexos. Apostem per l'ensenyament en català com la millor base per un futur de pau i cohesió social per a la nostra terra. Donem suport als mitjans de comunicació en català. Facilitem l'accés a la nostra llengua als que encara no la coneixen. Ens continuem mobilitzant fins a aconseguir un marc lingüístic basat en la justícia, basat en el respecte i l'aposta de la llengua pròpia de les Illes Balears com a la llengua de cohesió de tots els ciutadans. Som tants, hem estat tants, que com encara arriba gent, jo vos demanaria, per favor, que com han fet els que vos han precedit, poguéssiu anar sortint per deixar lloc a la gent que va arribant aquí i si hem de tornar a llegir el manifest, el llegirem. No vos preocupeu.